Què tal, sagales i sagals? Benvingudes i benvinguts al podcast Bandera Blava. Parlem de fórmula amb la parsimònia d'un doblat després del Gran Premi de Bahrain, primer Gran Premi de 23 d'aquesta temporada 2023. Blue flag, blue flag, blue flag. Come on, blue flag! Otherwise I get stuck. Come on, the blue flag. Bandera Blava. Parlem de Fórmula 1 amb la parsimònia d'un doblat. Escolta'ns després de cada Gran Premi a YouTube i a Spotify. Vinga, doncs ja tenim el primer Gran Premi de 23 disputat, primer Gran Premi de Bahrain. Aquí ja s'han encès els focus, ja tothom s'ha tret les caretes fora, ja hem vist quin és el rendiment dels cotxes en aquest inici de temporada. Per què dic inici de temporada? Perquè sabreu, d'aquí 15 dies, bueno, si esteu escoltant això, doncs després, o quan surt, després del Gran Premi de Bahrain, encara quedaran 15 dies pel proper Gran Premi a Jeddah, a Aràbia Saudí. I després tindrem 15 dies i ens anirem a Austràlia, i després tindrem un mes, perquè pel mig hi havia el Gran Premi de Xina, que ha caigut per temes de Covid. Per tant, els tres primers Gran Premis seran una post-pretemporada, d'acord? Perquè segurament veurem moltíssimes evolucions a partir de Baku, que serà el quart Gran Premi de la temporada. Avui sóc aquí per parlar del Gran Premi de Bahrain, un Gran Premi que jo crec que ha sigut molt bo per ser el primer, i el que farem serà repassar un per un tots els pilots, la seva cursa, perquè hi ha moltíssimes coses que la senyal internacional de la Fórmula 1 no ensenya, que de zon no se n'han adonat, i que per això estic aquí jo, per desengranar-vos una miqueta les curses de tothom. Òbviament, doncs, la cursa ha tingut noms i cognoms, en parlarem d'aquí uns segons. I a més, durant tota la setmana i després de la cursa, us he anat demanant per Twitter i per les xarxes socials quines són per vosaltres l'estrella del Gran Premi, l'estrellat del Gran Premi, la sorpresa del Gran Premi i l'espectacle, qui ha portat l'espectacle. I això, doncs, amb les vostres opinions que heu deixat a través del Discord, de Twitter i de la meva resta de xarxes socials, que per cert em podeu seguir l'Open Norman 44, doncs amb aquests resultats, doncs us les llegirem una miqueta. I a més, tenim la presència de persones il·lustres dins el món de la Fórmula 1, que estaran aquí habitualment, es converteixen en col·laboradors habituals, més alguns que estan per venir i que ja estan confirmats, i que doncs també ens aportaran la seva visió dels Gran Premis. Així que tenim un Bandera Blava cada vegada més participatiu, com ja vaig dir en el programa pilot, per explicar què ha passat en aquest Gran Premi de Bahrain. Han passat coses molt interessants, i jo crec que també coses molt destacables, més enllà doncs del lideratge de Red Bull, de l'Aston Martin, que sí que funciona. Hi han passat moltíssimes coses. Jo crec que la part mitja, que està més calenta que mai i més impredible que mai. Jo crec que és molt complicat aquest any vaticinar què passarà, doncs, del sisè al vintè, així de clar. No sé què passarà, i ara en parlarem una miqueta de tot plegat. A més, tenim una lliga del FU Fantasy disponible, que trobareu els enllaços a baix a les descripcions, i que us hi podeu apuntar. Tenim més de 72 persones inscrites ja a la Lliga de FU Fantasy, i la veritat és que ha sigut una mica dramàtic per part meva, perquè portava Esteban Ocon, que com que ha abandonat m'ha fet un menys 20, per tant una miqueta dramàtic, però bueno, en parlarem una miqueta també de tot això. Per cert, si ens estàs escoltant a YouTube, subscriu-te. Si estàs a Spotify, subscriu-te i dona-li a les estrelletes, 5 estrelles si t'agrada molt, 4, 3, 2 o 1 si no t'agrada gens, també puntua si no t'agrada gens, puntua, perquè així tinc una mica de feedback de tot plegat. Sense més dilació, si us sembla, anirem a repassar primer una per una la cursa de cada un dels pilots, i després una miqueta de visió general de què és el que ha passat en aquest Gran Premi de Bahrain. Vinga, comencem. Estàs escoltant Bandera Blava, el podcast de Fórmula 1 en català. Vinga, doncs anant del pilot número 20 al primer classificat. Mira, he fet un experiment que li he posat una frase a cada un dels pilots per parlar de la seva cursa. Val? Ja vaig dir que habitualment no faria massa guió, però m'he apuntat una frase per definir-lo.
val? No per tothom hi ha... Bueno, és igual, ara ho veureu. Vinga, doncs anem a fer una mica l'úpero de cada un dels pilots, anem a parlar de cada un dels pilots, sempre per ordre invers. Començarem pel 20è, arribant al primer classificat. El 20è classificat és Oscar Piastri, amb McLaren. L'adjectiu és víctima del Windows 11. Piastri que ha abandonat a la volta número 13 sense poder mostrar gaire el seu potencial. És veritat que a la sortida doncs, ha avançat algunes posicions, però vaja, aquest McLaren sembla inconduïble, bàsicament perquè sembla que l'ha muntat del revés. Li han instal·lat el Windows 11, li ha saltat el Windows Defender, i fent una mica d'ironia, no? Però és bàsicament el que ha passat. Ell ha reportat uns problemes electrònics al volant, l'han fet aturar, li han dit que li canviarien el volant. A part de canviar-li el volant, li han entregat de costat, cosa que ja m'ha semblat molt estranya, perquè el pilot l'ha hagut de posar recte. S'ha reiniciat el sistema elèctric i d'allà no han tret el cotxe. Val? De box no han tret el cotxe, d'aquella aturada s'ha fet eterna i ja està. I ha abandonat aquí, doncs, aquí ha acabat la cursa d'Òscar Piastri, que, bueno, no sé, ha tingut moltíssims problemes electrònics, a la qual i no li va anar massa bé, però ha aconseguit posar-se P15, remuntant alguna posició, i llàstima, perquè Piastri necessita molt rodatge. Al final és un pilot nou a la graella, un pilot amb moltíssim talent, jo crec que el millor dels debutants, a nivell, diguem, de capacitat i del que pot aportar a la Fórmula 1. Ara bé, necessita un cotxe i un equip que l'acompanyi. De moment, això no és així. És una llàstima perquè jo crec que hagués estat a la lluita pels punts, perquè tot ha anat molt igualat, molt igualada ha estat la lluita pels punts. I jo crec que si no hagués tingut problemes, segurament hagués pogut posar-se doncs, fàcilment en una P13, P14... però vaja, després també veient el rendiment de Lando Norris, doncs, bueno, igual no hagués estat allà. Però vaja, ha sigut una llàstima perquè sobretot el que necessita ara mateix el McLaren és rodatge perquè estan amb problemes molt greus. Ara mateix són, sens dubte, el pitjor equip de la graella. Segur que no acabaran aquí a l'any, eh? Segur, bueno, em sorprendria moltíssim que acabessin aquí a baix, però la realitat avui en dia és que McLaren és el pitjor equip de tota la graella. Piastri, doncs, víctima del Windows 11, se li ha reiniciat el cotxe, bueno, és que és bastant irònic, se li ha reiniciat el cotxe diverses vegades i no l'han aconseguit arrencar. Per tant, DNF per Oscar Piastri, la volta 13, sense classificar. Anem al 19è, també sense qualificar, Leclerc, Charles Leclerc amb el Ferrari, tot un meme. El meme aquest, no?, d'ell contra la paret que surt a la intro de la Fórmula 1 s'ha fet realitat per segon dia consecutiu. El dissabte, Leclerc just al sortir a fer la seva volta de qualificació a la Q1 ja li va saltar un tros de cotxe, una mica inexplicable, la veritat, perquè va parar a box, li van arreglar quatre coses i fet. Però hi ha molta gent a Twitter va utilitzar aquest meme i bueno, hi ha a falta de 16 voltes pel final, el Ferrari ha decidit aturar-se, problemes d'electrònica per Leclerc, que ja va canviar la centraleta, utilitza una segona unitat de centraleta que també peta, i això és un greu problema de fiabilitat del Ferrari. És un gravíssim problema que comença amb problemes de fiabilitat, que és el que no pot tenir si el que vol és disputar-li el Mundial a Red Bull, perquè es vaticina un Mundial... Que hauria de tenir molt poques errades. Red Bull l'any passat va tenir molt poquíssimes errades i aquest any han començat també amb molt poques errades. Per tant, si li comences ja cedint aquí punts a Red Bull, malament. I sobretot malament ja no tant perquè te'n vas de Red Bull, sinó que aquest any, un mal any dels de dalt, pot significar ser quart al Mundial. I això és una despesa molt important, uns ingressos que deixes d'ingressar molt elevats, i això t'ha de fer saltar la llebre ja a Maranello, ha de saltar ja la llebre, perquè Leclerc havia, a nivell de ritme havia estat allà, hi ha hagut moments que s'ha posat segon, hi ha hagut moments que està lluitant per la segona plaça amb Checo Pérez, però la veritat és que el Ferrari no està... ni molt menys polit per poder-li disputar, almenys aquí a Bahrein, veurem a Jeddah, però no estava del tot bé, tot el bé que hauria d'estar per disputar-li les,
les curses a Red Bull. És veritat que el Ferrari, sobretot el Ferrari de Charles Leclerc, que semblava durant tot el que semblava, bueno, durant les sessions importants, diguem, a la cursa i a la Q3, a la quali, per davant de l'Aston Martin, sobretot Leclerc, Sainz, després en parlarem, no s'ha trobat tan còmode. Jo crec que Ferrari estarà per davant d'Aston Martin i crec que necessiten sobretot millorar aquesta fiabilitat, perquè és el que els hi pot costar ja no una primera plaça, sinó que els hi pot costar la segona o la tercera plaça al Mundial si les coses no van del tot bé a Maranello. P19 per Charles Leclerc, i l'única cosa, una llàstima, que hagi aturat el cotxe en un punt on els comissaris han pogut retirar-lo fàcil, perquè jo hagués agraït moltíssim un safety car en aquesta cursa, un safety car que hagués ajuntat el pack una altra vegada, i m'hagués agradat veure la lluita dels de davant amb ritmes molt similars, amb podent canviar rodes o algú podent canviar rodes, m'hagués encantat. Per tant, una llàstima que se li hagi parat el cotxe a Charles Leclerc, i una llàstima sobretot que se li hagi parat on se li ha aturat. Per tant, el proper dia, Charles, aparca-lo al mig de la carretera, que jo vull un safety car. Vale? Des d'aquí llenço el missatge. A mi m'agradaria que... M'hagués agradat molt que hi hagués hagut un safety car. Vaja, una llàstima i molts punts que perd Ferrari aquí. 18è. Esteban Ocon, Alpine, DNF, adjectiu, el Grinch. Inexplicable la cursa d'Esteban Ocon. Segurament de les coses més estranyes que he vist en Fórmula 1 els últims anys, i per un pilot que porta moltes temporades a la Fórmula 1. Ha començat la cursa malament per Ocon. Primer de tot, ha aturat malament el cotxe a la graella de sortida, ha posat la roda massa per davant, i per tant ha sigut investigat per això. Però és que a la T4 ha tancat inexplicablement a Hülkenberg, a Nico Hülkenberg. L'ha tancat quan el tenia en paral·lel, Hülkenberg ha hagut de frenar, li ha tocat el cul a l'Alpine, i això ha fet també que Nico Hülkenberg anés amb l'endplate tocat durant tot el seu primer stint, que després en parlarem d'això. Però inexplicable això, inexplicable que hagi clavat malament el cotxe a la sortida, inexplicable la defensa de la seva P9 o P10 en aquell moment, si no m'equivoco, era una P10, amb Ocon, com ha defensat allò, no ho entès gens. Després, entra a complir la sanció. Entra, i els mecànics d'Alpine tocant el cotxe. Jo quan ho he vist dic, però què estan fent? Però que no tenia sanció. Dic, de què m'he equivocat jo? No, òbviament. Però és que no és que hagin el segon 4 hagin tocat el cotxe. És que han parat el cotxe i estaven tocant el cotxe, els mecànics. És que no he entès res. No he entès res. Els mecànics d'Alpine estaven ballant sevillanes. És que, de veritat, no ho entenc. Ha tocat el cotxe. Llavors, l'han tornat a sancionar perquè no ha complert bé la sanció. Però és que, a més, quan s'ha aturat, ha fet speeding in pit lane, és a dir, ha anat quilòmetres per hora per sobre del que toca, i llavors, 5 segons més de sanció. Per tant, una altra sanció més per Alpine. No he entès res. Són sancions ultra evitables. És que no entès res, de veritat. El Grinch de la cursa, no sé què li ha passat, se li han creuat els cables, sortia novè, amb un Alpine, que després en parlarem també, funciona molt millor del que s'esperava, i el tio ha tirat per la borda totes les posicions, ell i l'equip, perquè el dels mecànics tocant el cotxe, absolutament inexplicable. Errades, doncs, que el porten a un DNF i una 18a posició. Bé, s'ha carregat, com us deia, Hülkenberg a la T4, s'ha carregat el seu aleró i s'ha carregat també qualsevol opció de punts de Haas, almenys per Nico Hülkenberg. 17è, i per tant el primer dels que ha arribat a línia de meta, Lando Norris, el seu objectiu és Daniel Ricciardo. Possiblement la pitjor cursa que li recordo a Lando Norris, segurament també en Bahrain 2022. El McLaren fa molta por de lo lent que és. McLaren és ara mateix el pitjor cotxe i el pitjor equip que hi ha en tota la graella. Això m'agradaria pensar que no serà durant tota la temporada, que és una cosa que passa ara, que no han tocat la tecla que tocava i tot plegat. Però fa molt mala pinta, eh? Fa molt mala pinta. Lando Norris, furíssim, l'han parat diverses vegades per provar una cosa diferent, per provar un altre pneumàtic. Ha tastat tots els pneumàtics, de fet és l'únic que ha muntat el pneumàtic mig. No, tampoc s'ha entès gaire, perquè el pneumàtic mig no era gens idoni per aquest circuit. I també ha tingut problemes d'electrònica.
Lando Norris. Llavors, McLaren, el cotxe, no sé com l'han muntat, però no va. Segurament portaran millores a Jeddah, però això fins a Baku no s'aixeca. No, seria, diguem, una proesa aixecar-ho abans de Baku. Realment preocupant el rendiment del McLaren i Lando Norris, doncs, que no ha trobat ritme en cap moment de la cursa. Hi havia un team ràdio fet que li deien que venga va, intentant-lo com animada, venga va, que conté una sanció, va, que no seràs l'últim, i era com olo. Uau, a Can McLaren com estan les coses. Buf. Bueno, això. Hauran de millorar molt el cotxe i el rendiment perquè tothom ha fet passes endavant. Tothom ha fet passes endavant en aquest Mundial. Anem a per la P16. Guanyos-ho. Garré Shaolin. Ha estat tota la cursa lluitant pels punts. Tot en aquest pack immens que és la zona mitja de la graella, que va des del 6è, 7è fins a l'últim. Està lluitant a la part alta, diguem, d'aquesta zona mitja, lluitant per entrar als punts, però ha fet una cosa que no s'ha vist en retransmissió, que no, almenys la senyal que jo estava veient, que era de zona, no ningú se n'ha adonat, perquè tothom estava pendent, doncs, del podi, com és obvi, però Alfa Romeo ha fet una jugada, per mi, mestra, i que pot ser molt important a final d'any. Si no, en recordeu-vos-en, Guanyos-ho anava 13è, i han decidit aturar Guanyos-ho, posar-li pneumàtic Jou, perdó, Guanyos-Jou, per poder-li posar pneumàtic tou i treure-li la volta ràpida a Pierre Gasly. Pierre Gasly, que era 9è, per tant, s'emportava aquest punt extra de la volta ràpida. Guanyos-Jou l'han aturat, ningú dels de dalt podia aturar-se per treure-li la volta ràpida, Guanyos-Jou s'ha aturat, ha fet la volta ràpida i, per tant, li treu el punt a Pierre Gasly. Jugada mestra perquè Alpine i Alfa Romeo, doncs, se n'han adonat, doncs, que poden ser uns rivals molt directes per una P5 al Mundial, una P6, una P7, és igual, el que sigui. Però sempre una posició al Mundial es decideix molts milions d'euros. I, per tant, serà molt, molt interessant veure com van passant aquestes jugades. A mi m'ha semblat una jugada superintel·ligent d'Alfa Romeo perquè jo crec que ningú se n'havia adonat que això era així. Jo m'havia adonat, doncs, que Pierre Gasly havia fet la volta ràpida, però no m'esperava que aturessin a Guanyos-ho per emportar-se aquest no punt, és a dir, per treure-li un punt a Alpine. Jugada mestra pels estrategues d'Alfa Romeo. Des d'aquí ens traiem el barret, des del bandera blau ens traiem el barret, perquè jo crec que ha sigut una jugada clau i que pot ser important de cara a propers, a final de temporada, qui sap, és que potser ve d'un sol punt. Heroi, la zona mitja va molt cara i treure-li aquest punt, doncs, pot ser important a final d'any. 15è, Nico Hülkenberg. Se li han nugat el croissant. Jo vaig fer un tuit el dissabte dient que Hülkenberg esmorzaria a Ocon i ha acabat sent al revés. Ocon s'ha esmorzat a Hülkenberg, bàsicament li ha tancat la porta a la T4. Segurament Nico Hülkenberg no hauria d'haver llançat el cotxe allà, jo no dic que sigui culpa d'un o de l'altre. A mi m'ha semblat que Ocon tancava més a Hülkenberg, que Hülkenberg llançaria el cotxe des de molt lluny, no mira pel retrovisor a Ocon, se li queda l'endplate penjat, però per mi hi ha una cosa més greu, que és que Haas decideix no aturar a Nico Hülkenberg fins que li toca aturar-se a box per canviar de pneumàtic. És a dir, no l'han aturat en aquella mateixa volta o al cap de dues voltes per canviar d'estratègia radicalment i per canviar-li l'aleró, el morro, sinó que li han decidit aguantar. Què ha passat? Que hi ha hagut una davallada de ritme de Hülkenberg que anava caient, i a la zona mitja, que és tan cara, s'ha despenjat completament, i jo crec que mentalment també ha fet un clic, i ja ha quedat completament desquiciat a darrere de tot aquest pack de la zona mitja de la classificació. Jo crec que l'hem de veure bastant més amunt, crec que l'haurem més amunt, però avui hi ha hagut cagada de Haas, i doble, perquè ara parlarem també de Kevin Magnussen, però lo de Hülkenberg, que sortia de Z, tenia opcions de punts, cau un parell de posicions just a les sortides, toca Mocon, es queda enrere a nivell de ritme, el passa Lando Norris, que ha anat punxant, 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 i els Haas tenien ritme. Ho ha dit
Steiner, després de la en roda de premsa, Gunther Steiner ha dit que els Haas estan contents, no pels resultats, perquè els resultats diu que ha sigut un molt mal dia per Haas, però contents perquè han vist que tenen ritme per estar a la part alta de la zona mitja. Han dit que tenen ritme per poder estar a la part alta de la zona mitja. I això és el que una mica deien els temps. Nico Hülkenberg, que la que ha parat, s'ha aturat a box, ha pogut retrobar una mica el ritme, ja era tard. A més, jo crec que, ja us dic, mentalment, crec que no ha acabat d'estar bé. Estratègia molt xunga de Haas amb Nico Hülkenberg, això que no l'hagin aturat, jo crec que ja us dic, no tenia no tenia gaire ritme Hülkenberg, que sobretot al principi, després a poc s'ha anat retrobant. Anem a la P14. Nick De Vries, poc a poc i bona lletra. Millor del que s'esperava. Els Alfa Tauri. Els Alfa Tauri, que jo pensava que serien el pitjor equip de la classificació, i no, és McLaren, Ha tingut lluites interessants amb Zou, Magnussen, Sargeant, Tsunoda, és a dir, lluitava pels punts De Vries, però l'últim stint s'ha desinflat completament. Nick De Vries, no sé si se li ha fet llarga la cursa o si ha tingut algun problema d'adaptació al pneumàtic, però m'ha agradat molt els primers stints de Nick De Vries. Crec que estarà per la lluita per puntuar en cada cursa, i de fet és que crec que tot a dia d'avui tots menys McLaren crec que poden estar en la lluita pels punts a cada cursa, des de la P7 a la 10, encara que no abandoni ningú, des de la P7 a la P16-17, jo crec que tothom anirà molt, molt apretat aquest any, i cosa que és meravellós, però una llàstima perquè les teles mai ens ensenyen aquestes lluites, perquè sempre ens enfoquen a davant i tot plegat, i aquestes ens les ensenyen de forma molt residual. Però aquest any la lluita a la part mitja serà increïble. I no patiu, perquè cada setmana jo us explicaré què ha passat allà al mig, ¿vale? El jaleo aquest d'aquí al mig, jo us explicaré què ha passat. Això ja us deia, el seu últim stint no ha sigut gens bo de Nick De Vries, que ha perdut un parell de posicions i que s'ha allunyat de ritme completament del pilot que l'ha passat i que tenien a davant, com per exemple Kevin Magnussen, que ha acabat, si no m'equivoco, a 5 o 6 segons de... Mira, ho tinc aquí. A 6 segons, Magnussen a 6 segons de Nick De Vries, amb un bon últim stint del danès, i mal stint també de Nick De Vries. Passem a la P13, va. P13, Kevin Magnussen. Jo l'he definit com a Fernando Alonso el 2022, és a dir, víctima del seu propi equip. Kevin Magnussen és Fernando Alonso el 2022. Víctima del seu propi equip. Estratègia dolentíssima de Haas. Kevin Magnussen ha sigut, sortint 18è, ha sigut l'únic pilot que ha muntat el pneumàtic dur a l'inici. Cosa que l'ha fet que a la volta ja n'és últim i sense ritme. Sense ritme. Llavors, òbviament, doncs, hi ha hagut el problema d'Ocon, que llavors s'ha quedat enrere, no sé què, però el ritme no ha sigut gens bo, tampoc han pogut estirar gaire el pneumàtic dur, de seguida li han tret aquest pneumàtic per muntar-ne un altre de dur, per acabar amb el tou. La veritat és que el primer stint de Kevin Magnussen és molt, molt dolent, però el segon i tercer són boníssims, molt bons, molt, molt, molt bons, superant el seu company d'equip en ritme, rodant realment ràpid amb el pneumàtic tou, marcant alguna volta ràpida fins i tot, condemnat per aquest pneumàtic dual a l'inici, que no ha tingut gaire sentit, una estratègia molt arriscada que no ha tret el seu rendiment. Suposo que ha fet el seu particular via crucis per la mala qualificació que va fer, és a dir, l'equip li ha dit: mira, nano, ahir vas fer una quali dolentíssima, el diumenge et toca sortir amb el pneumàtic dur. No sé, no ho entès gens, perquè podria haver sortit, perquè tenia joc de pneumàtics, podria haver sortit perfectament amb el tou, a canviar a mig i tornar al final amb el tou. Però no Haas no ho ha decidit així, i vaja, molt mal cap de setmana per Kevin Magnussen. Ja et dic, jo em quedo... jo soc una mica de Haas pel meme i tot plegat, Però em quedo, sobretot amb el segon i el tercer stint, amb el segon stint de pneumàtic dur i l'stint final de pneumàtic tou de Kevin Magnussen, que crec que és molt bo. Sens dubte, i molt clouting, amb una bona quali, Kevin Magnussen hagués puntuat. I no hagués puntuat desè, segurament hagués puntuat 9è, 8è o 7è, hagués estat a la lluita amb Pierre Gasly. Molt, molt segurament, i amb Valtteri Bottas. Bé, jo crec que els Haas tenen moltes coses a ensenyar, el que passa és que Haas l'ha cagat amb l'estratègia aquest cap de setmana de forma estratosfèrica. No canviant-li l'aleró al principi de la cursa a Hülkenberg, i amb l'estratègia de fer-lo sortir pneumàtic dur a Kevin Magnussen.
Anem al 12è, Logan Sargeant, per mi el rookie del dia, debutant a la F1 Williams, que ens ha sorprès a tots el Williams, eh? Boníssim resultat de Logan Sargeant, que ha tingut lluites amb tothom. Segurament, si heu vist la senyal internacional, no sabeu ni que corria. Avui Logan Sargeant l'ha ensenyat realment molt, molt poc. I jo crec que serà un pilot que ja de seguida ens puntuarà. És a dir, ja us dic, jo crec que tots aquests pilots que estic anomenant ara tenen realment menys el McLaren. Tothom té possibilitats de fer un bon paper, de puntuar, d'alguns gran premis dominaran uns, uns gran premis dominaran altres, però per mi ha sigut el rookie del dia. Logan Sargeant ho ha fet molt bé, s'ha trobat còmode, a poc a poc, anar trobant ritme, anar trobant sensacions, i no ha fet un mal estint, com sí que ha fet, per exemple, Nyck de Vries. I ell, en canvi, doncs, ha anat cap a dalt. Els punts arribaran aviat, amb Logan Sargeant, seguríssim, i el, ojo amb el Williams, que avui ha tret un puntet amb Albon, ara hi anem pel 12, i res, crec que Logan Sargeant i el seu equip estan amb el camí que se'ls espera, i molt més amunt del que en un inici podríem pensar, perquè jo pensava que estarien a baix de tot, penúltims, una cosa així. Jo deia que lluitarien per puntuar, mira, primera cursa i puntuen, per tant, millor no intento vaticinar més. Yuki Tsunoda, igual m'hauré de menjar les meves paraules, perquè 11è Yuki Tsunoda amb una cursa lluitant amb tothom, ha estat lluitant amb tothom per suar aquesta P11 i s'ha quedat a les portes de puntuar. Vull dir, amb Albon ha tingut una lluita final, si no m'equivoco, ha acabat a menys d'un segon de Albon, sí, a un segon clavat ha quedat d'Albon, han tingut una lluita fins al final, i Yuki Tsunoda, que ha fet una cursa una mica de galons, reivindicant-se, dient que el primer d'Alfa Tauri sóc jo, no Nyck de Vries. Mireu on està i mireu on estic jo, no? Boníssima cursa de Yuki Tsunoda. L'equip, que semblava anar pitjor a nivell de ritme, els testos i tot plegat, ha acabat a 11è, amb un molt bon ritme de cursa. Yuki Tsunoda, si fa unes millors qualis, molt probablement el veurem als punts moltes vegades aquesta temporada. Ara bé, els punts van caríssims a la zona mitja, perquè ja us he dit que tothom estarà lluitant aquí. Igual tenim a 8 pilots que poden, 8 o 10 pilots que poden ocupar des de la posició 7 a la 20. 13 pilots. Vale, trec els dos McLaren. 11 pilots que poden lluitar per 3 o 4 posicions de punts. Cosa que trobo increïble i molt, molt espectacular aquest any. Espero que la tele s'hi fixi. I si no, ja us ho dic, aquí al Vendre Blau us ho portaré cada setmana. Vinga, Albon, de les seves millors curses, jo crec. De les seves millors curses, ha lluitat amb tot Cristo, ha guanyat totes les batalles, ha aguantat a Yuki Tsunoda fins al final, ja us dic, l'ha deixat a un segon, i els Williams, ojo que volen. Van molt, molt, molt bé els Williams, estan a la part alta de la zona mitja, i ha hagut de mostrar els seus galons com a pilot, ha hagut de lluitar amb tot, ha hagut d'avançar moltíssima gent, i aconsegueix, doncs, aquest punt que és or per Williams. Ja us dic, jo, a principi de temporada, deia, bueno, algun puntet s'aconseguiran en alguna cursa, no sé què. Pam, primera cursa, lluitant amb tothom cos a cos i demostrant el ritme que té el Williams. Ull amb aquest Williams. A mi m'ha agradat moltíssim. Vaig a per la P9. Pierre Gasly, per mi el croissant de xocolata del dia d'ahir, perquè no dones gaire per ell, perquè sortia 20è, però mira, et treu la gana. P9. El tio, sortint últim, ha fet una cursa increïble. Increïble. Sense posar-se nerviós. Ritme. Pa, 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 volta, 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 sense lluites absurdes. De fet, l'han aturat a la volta 10, ha sigut el primer de canviar el pneumàtic tou d'inici, i jo pensava, rip. Però el tio, ritme amb el pneumàtic dur, avançant a Albon, avançant Tsunoda, bueno, primer avançant, doncs, a De Vries, a Magnussen, als Haas, molt més ritme, anar tirant, i al final, el Virtual Safety Car li ha anat superbé, és a dir, el Virtual Safety Car l'ha beneficiat, ha pogut muntar un pneumàtic tou just en aquell moment, que li ha fet guanyar dues places al final. Vull dir que xapó per Alpine i per Pierre Gasly, que han fet una cursa increïble, han fet una cursa boníssima, sorprenent, perquè és la cara i la creu. Ocon ha fet una cursa de les pitjors que recordo, de les pitjors que li recordo, segurament és la pitjor d'Ocon, però a part de les pitjors que jo recordo d'un pilot a la Fórmula 1, o sigui, ha sigut surrealista la d'Ocon. I en canvi Pierre Gasly ha fet una actuació que l'any passat en va fer un parell, a Spa, per exemple, recordo, el 2022, on sortia molt enrere, i a base d'una bona estratègia, un bon moment d'aturada, una bona lectura de finestres a l'hora d'aturar-se, i un molt bon ritme, sense fer massa soroll,
ha passat d'una P20 a una P9, cosa, i tal com està la zona mitja aquest any, trobo que és increïble. Ara bé, Alpine és un cotxe que funciona molt millor del que vam veure als testos i als lliures. Alpine és un cotxe que segurament aquest any estarà lluitant per la P5 al Mundial. No crec que arribin a una P4, però jo crec que per una P5 estaran lluitant al Mundial, juntament amb Alfa Romeo, i ja us dic, Pierre Gasly havia marcat la millor volta ràpida fins que Zhou ha parat expressament per treure-li el punt extra, així que 2 punts per Pierre Gasly, molt lloable, i per mi un dels pilots del dia, òbviament, si no contem els de davant, que tela. Anem a pel 8è, Valtteri Bottas, el Palomero, per què? Perquè estava al lloc adequat quan tocava. Va fer una bona quali sense entrar a Q3, ha sabut esgarrapar doncs, un parell de posicions de Ocon, de que ha caigut avall, de Hülkenberg, que ha caigut avall, i ha sabut doncs, aprofitar les seves lluites, els seus moments, per enganxar-se i ser el líder de la zona mitja. Aquest Alfa Romeo ha tingut un ritme molt bo, batalles molt interessants durant la cursa, però lluny dels de davant, el 7è, de fet, que Russell li ha acabat a 16 segons, que tampoc em semblen tants, Tampoc em semblen tantíssims, no em sembla una cosa molt llunyana. Jo crec que a poc a poc s'anirà ajustant tot això. Ara mateix són els líders de la zona mitja, juntament amb Alpine, i ja hem vist que se les tindran durant tot l'any i juguesques d'aquestes. Russell, doncs, m'ha costat trobar-li un adjectiu, però diria que el meu objectiu seria... Bé, no sé, ha lluitat amb Alonso, però de seguida l'ha superat, ha lluitat entre cometes, i no ha pogut fer més. A partir d'allà s'ha vist superat, no ha pogut avançar a Lance Stroll, no ha, tota l'estona pendent dels seus pneumàtics, que no morissin, ha estat lluny del seu company d'equip, el qual li ha tret 7 o 8 segons al final, una mica cursa a la defensiva, a veure-les venir i tot plegat. A mi no m'agraden gaire aquest tipus de curses. Ha anat retallant temps a Stroll, però al final res, i crec que ens ha de mostrar molt més del que hem vist. En general, Mercedes els he vist molt preocupats amb el tema dels pneumàtics, Molt preocupats, i això... Bé, em preocupa una mica aquest rendiment del Mercedes, que està completament desbordat. Anem a un dels equips del dia, Lance Stroll, definició, Marc Márquez. Capaç de suportar el dolor de forma heroica. Stroll el van operar fa una setmana a Barcelona del Canell, i el tio el tenim aquí competint, aguantant tota una bèstia com és l'Aston Martin d'aquest any, fent una P6 guanyant a Russell, que està en perfectes condicions físiques. I a part, Russell considero que és un bastant millor pilot que Lance Stroll, però vaja, això ja és una altra cosa. Una sorprenent aquesta P6 de Lance Stroll. De fet, vam veure... Va fer una molt bona quali. La Q3 potser no tant, però vaja, i els lliures 1 el vam veure sortint del cotxe, que havia de ser ajudat per sortir del cotxe. Vam veure que conduïa una sola mà. Avui, de fet, l'he vist en algun plano, també l'he vist així, però vaja, a mi veure el puntuar ja m'hagués semblat una sorpresa, i el tio va i et fot una P6 sense despenjar-se massa de Hamilton. És veritat que no ha pogut i no li ha buscat ni les pessigolles, no? Però ha quedat per davant de Russell, i són molt bons punts per Aston Martin, que en aquests moments està per davant tant de Mercedes com de Ferrari al Mundial de Constructors, cosa que trobo molt lloable. De fet, Fernando Alonso, en un Team Radio, li deia que estava molt bé aquesta P6, tal i com està doncs, el pilot canadenc i fill de l'amo de l'equip. Bueno, jo l'he vist realment molt bé, molt sorprès. M'ha sorprès molt aquesta P6 de Lance Stroll, que jo crec que possiblement, per mi, jo crec que serà el pilot que acostumarà a marcar el tall entre la zona mitja i la part alta, val? És a dir, crec que veure Russell marcant aquest tall no serà l'habitual durant la temporada. Mercedes segur que farà un salt endavant, no sé si Aston Martin doncs, també el farà. Però vaja, m'ha agradat molt Stroll avui, m'ha sorprès i m'ha agafat completament desprevingut aquesta P6 de Lance Stroll. P5, Lewis Hamilton, adjectiu, superat. Una mica més com Russell, és a dir, entenc que el Mercedes igual no funciona com ells volen, no estan entenent gaire com funciona el cotxe i estan una mica més pendents de veure-les venir i veure aviam què passa, què... Hosti, m'aguantarà el cotxe, m'aguantaran els pneumàtics... Els he vist molt preocupats amb això.
La lluita amb Alonso, sens dubte, serà de les millors que hem vist en tota la temporada. El llacet que li ha fet Hamilton a Alonso, crec que ha passat massa desapercebut per després l'avançament que ha fet Alonso a Hamilton. Però el llacet que li ha fet Hamilton a Alonso l'he trobat... bichisuàs, eh? Cremeta de la bona. Una bichisuà boníssima. O sigui, l'he trobat increïble. Increïble. De videojoc, m'ha semblat. De videojoc. Però clar, que després la que li ha fet l'Alonso, aquella sí que és maca, eh? Aquella, uf. Uf, de les millors que li han fet a Hamilton. He trobat la lluita preciosa. Una llàstima que els pneumàtics... No, Hamilton no s'hagi atrevit massa a apretar i veure fins on arribaven aquells pneumàtics, eh? Però bueno, és veritat que Alonso ha anat rapidíssim. Però vaja, m'ha sorprès que Hamilton, tot i enganxar-se després a Alonso, que se li ha escapat, una vegada Alonso ha passat a Sainz, no ha sigut capaç Hamilton de retallar-li a un Sainz que també estava preocupadíssim amb els pneumàtics. En algun team ràdio explicava que no podia apretar més, perquè si apretava més igual no acabava la cursa. Llavors, bueno, m'ha estranyat que Hamilton no apretés una mica més. Hamilton, per mi ha subestimat a Alonso en el sentit de que hòstia, com li ha fet, o sigui, com ha avançat a la T10 Alonso a Hamilton, ho he trobat de videojoc, en plan, però de videojoc quan jugues contra la màquina, ho he trobat sublim. O sigui, com se li cola allà Hamilton, que tens 7 mundials, tio, com se li ha colat allà? No pots subestimar d'aquesta manera Fernando Alonso, que està fet un killer absolut. O sigui, ho trobo descomunal, aquest avançament. El que us deia, no entenc massa com ha aconseguit no enganxar-se a Sainz i apropar-se una miqueta més. Carlos Sainz, quart. Ferrari, sang d'orxata. Quan Alonso estava a 3 segons, m'ha semblat claríssim que Alonso arribaria a Sainz. I quan ha arribat, no tenia cap mena de dubte qui guanyava aquella batalla. Cap mena de dubte. Cap mena de dubte. Mentalment estan en una altra lliga. Estan... Un està aquí i l'altre està aquí. Sainz ha de tapar una mica més. Ja sé que... Bueno, els que em seguiu ja de Twitch, sabreu... Jo no li tinc cap tipus de ni d'anti-Sainz ni no sé què. Al revés, a mi em fa paneta perquè... Pobre Sainz, tothom va amb Alonso i ningú pensa en el pobre Carlos, eh? Però sí que li reclamo que no tingui sang d'orxata. Les vegades que no l'ha tingut, ja ho vaig explicar aquí en un podcast, va guanyar una cursa. L'única vegada que li recordo, allò, fotre el puny sobre la taula, va guanyar una cursa. El dia de Stop Inventing, vale? Bé, m'ha sobtat molt la poca lluita que ha tingut amb Alonso, que se l'ha menjat amb patates, ha fet amb Sainz el que ha volgut. I malament. Malament Carlos, el dia que li peta l'electrònica a Leclerc, Carlos Sainz ha d'estar allà. Ha d'estar allà per sumar punts per Ferrari. I no. Ha guanyat una posició, bueno, ha perdut una. Ha guanyat la posició de Leclerc, però ha perdut el podi en detriment de Ferrari i per l'Alonso. És veritat que ha tingut un segon estint bo, un segon estint ràpid, però ja rodava 30 segons del Red Bull i a 15 del seu company d'equip. Per tant, espero bastant més de Carlos Sainz. I ell diu que no, que ell no és el segon pilot, que està de reivindicar. Pues avui era el dia per reivindicar-se, per aguantar aquesta P3, per lluitar de tu a tu amb Alonso. L'equip t'està demanant que lluitis. Ell diu que no, que els pneumàtics no arriben, no sé què, i que bueno, l'ha defensat com ha pogut i tal. Buf. No m'agrada gaire aquest discurs. La veritat, no m'agrada gaire i em fa patir una miqueta. Em fa patir una miqueta. Tercer, Fernando Alonso, que torna al podi. El podi 99. Increïble el podi de Fernando Alonso amb l'Aston Martin. Increïble el podi. Increïble. Ho trobo increïble. Increïble. El tio ha fet una cursa de menys a més. Amb calma, paciència. Ell sap que el cotxe funciona. El cotxe funciona. Ho ha dit en un team ràdio al final de la cursa, quan ja tenia la P3 assegurada, dient: aquest cotxe és una meravella. Em fot patir aquest tio. Em fot patir perquè amb un cotxe bo, Alonso no sembla en cap moment que tingui 41 anys. És una proesa. És una proesa. És molt bo. És molt bo. És molt bo. El dia que fallin els de davant, doncs t'aconseguirà la victòria. T'aconseguirà la victòria. Si la fiabilitat acompanya, que això és un altre què, eh? Però si la fiabilitat acompanya el Mercedes... Veure Alonso lluitar amb Hamilton, amb igualtat de condicions, amb Sainz, amb els de davant, és una meravella. Ara, a Aston Martin doncs, li falta un parell de passes per arribar al Red Bull. Perquè
I a Leclerc, eh? Diria jo, també. Vull dir, a Leclerc no li hagués arribat i crec que Leclerc hagués aconseguit la tercera plaça si no hagués patat el cotxe, eh? Però vaja, hosti, molt interessant la primera cursa dels Aston Martin, que ja estan allà. Ja estan allà, han destapat la llebre, tothom ja ha vist de què són capaços i ulla amb Aston Martin, que no tenen por. Jo penso, eh? Soc dels que pensa que l'equip, malgrat haver fitxat doncs, gent de tot arreu, pot mancar doncs, en moments de pressió, en moments d'un pit stop molt exigent, allà pot fallar, en curses molt exigents pot fallar, no sé què, però de moment tot funciona de meravella i és increïble veure Fernando Alonso allà, 41 anys té el tio, batent-se de tu a tu amb qui vulguis, guanyant els duels sempre els guanya, i ho trobo increïble. M'ha sorprès una mica el primer stint de Fernando Alonso, m'ha semblat força lent, és a dir, abans de parar box anava molt, molt tranquil·let, però jo crec que és perquè anava amb el mood d'Alpine, saps? Que era com una mica veure-les venir, però de cop s'han recordat de, hòstia, vaig com un Aston Martin, això va fluint, però si les rodes no se'm gasten una merda, gas. I llavors ha sigut quan ha fet un últim stint increïble, descomunal, pixant-se com ha volgut els pilots que tenia davant, a Hamilton, a Sainz, com ha volgut. És increïble que aquest pilot tingui un cotxe competitiu. És increïble que la jugada d'en Aston Martin hagi sortit bé. També us ho diré. Una jugada arriscadíssima. I res, ganes també de veure-la a prop del Red Bull, perquè m'encantaria. Segon, Checo Pérez. Checo Pérez, Sancho Panza. Escuder. Brillant cursa de l'escuder Checo Pérez, assegurant punts per Red Bull. Ha tingut una lluita amb Leclerc, que ha solucionat per la via ràpida, vull dir, molt més ràpid. I a mi, deixeu-me dir una cosa. Checo Pérez ha acabat a només 11 segons de Max Verstappen. I us dic on estan aquests 11 segons. A boxes. Estratègia. Estan aquí. Jo crec que està molt més a prop de Max Verstappen del que sembla. 11 segons, eh? No és tant, en una cursa de tantes voltes. Jo crec que està més a prop de Max Verstappen del que sembla, no dic que el pugui guanyar. Estic dient que està a prop, que està a prop. M'agradaria veure'ls lluitar. Com veiem a Rosberg i Hamilton, per exemple. M'agradaria. Però l'equip no ho vol, això. Ja ho sé que no ho vol. Però m'agradaria molt. Aquests 11 segons són d'estratègia. No hi ha més. Són d'estratègia, estratègies diferents. Allà estan aquests 11 segons. Si no, estan molt, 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 molt a prop. Tant de bo a Jeddah, a Austràlia, els propers Gran Premis, la cosa estigui més apretada. Avui en dia estan a una altra galàxia, aquests dos, val? Per cotxe. Estan realment lluny de la resta. De fet, Checo Pérez li ha tret 26 segons a Fernando Alonso. 26. És veritat que pel mig anava Leclerc, eh? Val? Vull dir que n'hi ha un que ha caigut allà al mig. Però estan molt lluny de la resta. Ara, m'agradaria que lluitessin almenys entre els dos, eh? Vull dir, davant la cursa ha sigut soporífera. Els dos primers, la cursa ha sigut soporífera. Algú encara fantasejava, veiem si els hi petaven el cotxe, com l'any passat, tot plegat, però bueno. Jo no tinc clar que sigui tan escuder, tan Sancho Panza, crec que està a prop, més a prop del que sembla, tot i que sembla, vull dir, m'estic aquí fotent en un jardí, eh? Perquè em cancel·lareu per això, per dir això, eh? De que Checo Pérez ha estat molt més a prop del que pensem de Max Verstappen. Però és el que diuen els números. 11 segons no és tant. Amb el mateix equip, eh? I sent Red Bull, que tothom sap qui és el favorit de Red Bull, encara que ells diguin que potser no tant. Està claríssim qui és el favorit de Red Bull. Jo crec que no estan tan lluny. Tant de bo Checo es pugui reivindicar aquesta temporada. M'encantaria. I Max Verstappen, primer classificat, primera victòria de l'any, sorpresa. Adjectiu, Max Verstappen. Max Verstappen ha sigut Max Verstappen, cursa típica de 2022, o Max Verstappen lluita per fer gran xelem. Ha sigut bàsicament això, per aconseguir la volta ràpida, dominar totes les voltes i guanyar la cursa. Res, Zou li ha impedit, eh? Aconseguir la volta ràpida Zou i Pierre Gasly. Així que potser en un altre circuit no serà tan dominador. No sé, jo la veritat és que crec que tot s'ha ajuntat una mica més, l'únic que el Red Bull segueixen passes per davant, però no crec que dominin cada gran premi, la veritat. No estic veient un Max... Bueno, aviam, és que portem una cursa, és molt complicat dir això.
Però jo crec que no veurem un Max Verstappen tan dominador com l'any passat. O això vull creure, igual m'estic autoconvencent, no ho sé. A dia d'avui els Red Bull són pràcticament intocables, perquè a més no tenen mal dies, no cometen errades, però penseu que no tots els circuits són com Bahrain, que estem veient com en revolts lents, per exemple, Aston Martin és molt ràpid. Quan arribin circuits més lents, podria ser que les coses canviessin una miqueta, i espero, i desitjo que tot estigui una mica més igualat. Ho han dominat tot. Han deixat creure que Aston Martin, que podia guanyar la cursa, no sé què, res. El moment de la veritat, pole, victòria, doblet i tot plegat. Sense fer errors, amb estins perfectes, però vaja, jo crec que tothom millorarà, ells també. I espero doncs que la gent s'hi apropi una mica. Ferrari ha d'aparèixer ja i Mercedes ha d'aparèixer ja, i Aston Martin doncs està per allà. Aston Martin no sé si poden arribar a lluitar amb el Red Bull, és que és paraules majors, però clar, qui s'imaginava que podrien lluitar amb Ferrari o amb Mercedes? No ho sé. Una mica aquest és el repàs d'un per un, tots els pilots. Si us sembla, anem a parlar ja de l'estrella, la sorpresa i l'espectacle. Come on, blue flag! Otherwise I get stuck! Estàs escoltant Bandera Blava, el podcast de Fórmula 1 en català. Doncs vinga, encetem aquesta nova secció on així ens podem fer una mica una idea de qui ha sigut l'estrella, qui l'ha cagat, qui ens ha sorprès. Com us he dit i us he promès al principi, tindrem veus d'experts, veu d'una persona que em fa moltíssima, moltíssima il·lusió que ens acompanyi, que l'escoltareu en uns segons, però i que la tindrem regularment, La tindrem regularment aquí. No és que avui, per ser especial, el primer Gran Premi, no. La tindrem aquí, al Bandera Blava, on ens resumirà, doncs, això, per ell, qui ha sigut l'estrella, la sorpresa, l'espectacle. També tindrem l'opinió del Martí Sugranyes, que també em fa molta il·lusió que estigui aquí, un tifosi com ell, un tio que ha estat al costat del canal i de tots aquests projectes, sempre des d'un inici. En unes properes setmanes tindrem una altra persona que descobrireu els propers capítols, i a més vosaltres hi podeu participar en aquesta secció, podeu aparèixer i donar-hi la vostra, com tota la gent que m'ha respost al tuit. Primer, però, si us sembla, el convidat estrella, el col·laborador estrella del Bandera Blava que tindrem aquesta temporada. És una persona que jo us diria que jo em vaig interessar a la Fórmula 1 veient-la i escoltant-lo amb ell. Una persona que ha omplert casa vostra durant setmanes i setmanes i anys i anys i anys de Fórmula 1. Una persona que viatjava a tots els Grans Premis. Una persona que a més ho feia amb la nostra llengua, en català, a TV3. Una persona que, de fet, és molt propera a Fernando Alonso. I una persona que li va preguntar a Mika Häkkinen si li agradaria córrer de nit. Amigues i amics, amb tots vosaltres, el Bandera Blava, el ja jubilat periodista de motor durant més de 30 anys a TV3, Francesc Rosés. Així que Francesc Rosés el tindrem aquí, al Bandera Blava. Aviam, que us ho poso per aquí. Francesc Rosés, que el tindrem aquí al Bandera Blava, i anem a escoltar què ens diu el Francesc Rosés de qui és l'estrella, l'estrellat, la sorpresa i l'espectacle per ell d'aquest Gran Premi. Per començar, l'estrella del Gran Premi crec que ha estat doble. Ha estat Fernando Alonso juntament amb el seu equip Aston Martin. Han fet una gran cursa. L'estrellat, no hi ha dubte també, el pobre Esteban Ocon, que ha tingut 4 o 5 penalitzacions diferents. La sorpresa per a mi ha estat que el Red Bull dominessin la carrera amb tanta intensitat. Jo pensava que Ferrari i Mercedes i potser Aston Martin estaria més a prop, però no han tingut rival. I l'espectacle, sens dubte, els avançaments que ha fet Fernando Alonso i més especialment el que li ha fet a Lewis Hamilton.
Doncs, amigues i amics, Francesc Rosés el tenim i el tindrem aquí, al Bandera Blava, tant avui com les properes setmanes, donant la seva opinió. De veritat, quin luxe és tenir-lo aquí. Doncs ja ho heu vist, l'estrella per ell, Aston Martin i Fernando Alonso. L'estrellat Esteban Ocon ens ha dit doncs, la sorpresa i també doncs, el seu espectacle. Increïble la primera jornada que hem viscut. Vinga, anem a escoltar la valoració del Martí Sugranyes, del Sugre, al seu Team Ràdio. Bueno, primer de tot, salutacions a tots els oients de Bandera Blava. Espero que tots hagueu disfrutat molt del Gran Premi. I anem ja doncs, a la meva... Bueno, a les meves idees de qui és l'estrella, l'estrellat, la sorpresa i l'espectacle d'aquest primer Gran Premi. Estrella, et diria varis, però n'hi hem destacat. Estrella, Max Verstappen dominant tota la cursa, a punt controlat, és que inclús el podi se'l veia. Bueno, doncs un dia més en l'oficina, no? I l'estrella, doncs Max Verstappen dominant tota la cursa. Estrellat, n'entendré varis. Leclerc, per aquest problema de fiabilitat, ha sigut l'estrellat. Anàvem a fer una tercera posició molt correcta i al final doncs res. I Esteban Ocon, amb penalització enrere de l'altre, sortint bé a la graella, però al final podria ser un dels estrellats. La sorpresa, sorpresa i no tan sorpresa, els Aston Martin, sorpresa, si diem fa un mes, a dia d'avui ja no era tan sorpresa, però bueno, segueix sent la sorpresa. Agafar un podi la primera cursa, doncs un bon, molt bon resultat per l'equip de Silverstone, i Alonso Mates, sí, Aston Martin, la sorpresa, ja et dic, no tan sorpresa. I l'espectacle, la cursa en general, tampoc ha sigut un carreró, anem a ser realistes, però la primera sí, cursa de la temporada sempre és una gran cursa, passi el que passi, pot ser la cursa més avorrida de l'any, doncs la primera, i els malalts de la Fórmula 1 ens encanta, i ja et dic, l'espectacle, tota la cursa, perquè és la primera i perquè la disfrutem tots. Molt bé, gràcies Sugre, gràcies Martí Sugranyes, que ens ha definit perfectament quina ha sigut la seva estrella, l'estrellà, la sorpresa i l'espectacle. Us dic el meu, per mi, l'estrella Max Verstappen amb i Red Bull, és a dir, és increïble el domini que tenen aquesta gent. És increïble com han dominat aquesta primera cursa on tothom mai sap ben bé on para, no sé què, Red Bull sap perfectament on para, a davant de tot. M'ha costat molt, decidir-me, de no posar Fernando Alonso, però vaja, l'he posat a un altre lloc. L'estrellat, McLaren, tot l'equip, un desastre absolut. I Esteban Ocon, no he entès res de la seva cursa. Res. Però què ha fet? No he entès res. La sorpresa, Pierre Gasly. Pierre Gasly m'ha sorprès moltíssim. No he entès com a la quali P20 i després et fa una cursa amb un ritme increïble per acabar els punts. I bé, sumant dos punts. I l'espectacle, Fernando Alonso. Fernando Alonso. Quina meravella de lluita ha tingut amb Hamilton. Quina meravella. Duel d'astres. 9 mundials entre els dos. Bueno, sempre per Hamilton i per Alonso, eh? Però 9 mundials entre els dos. Quina lluita. I que maco que pot ser veure un tio que podries dir que ja està de tornada, però no, perquè el tio, diguem, té... Ell ha guanyat ja dos mundials i vol tornar a guanyar, però si t'ha de fotre el cotxe, te'l fotrà sense pensar. No calcularà molt, però com que és gat vell, sap perfectament on ho ha de fer. I és increïble, o sigui, té un talent innat per aquest esport, té un talent innat. Jo de veritat, ho trobo increïble que Fernando Alonso torni a tenir un cotxe competitiu amb 41 anys. Si us sembla, anem a veure quines són les vostres valoracions i què heu dit vosaltres de qui és l'estrella, l'estrella, la sorpresa i l'espectacle. Blue flag, blue flag, blue flag. Come on, the blue flag. Bandera blava, perquè ens prenem les coses tranquil·lament. Escolta'ns després de cada Gran Premi a YouTube i a Spotify. Vinga, doncs, les vostres valoracions a Twitter, per cert, per si no ho sabeu, @lopeznorman44, a Twitter, @lopeznorman44.
44. I allà doncs, teniu el tuit que ha respost tota aquesta gent. Per exemple, tenim l'ANAPR94, que em fa molta il·lusió que respongui aquest tuit. L'estrella Alonso, estrellat McLaren, la sorpresa Gasly, l'espectacle Alonso contra Hamilton. El Blaziken, Pere Vilà, home, un crack. Estrella Max Verstappen, estrellat Lando Norris, la sorpresa Stroll i l'espectacle Gasly. El Sergi Ruiz, l'estrella Alonso, l'estrellat motor Ferrari, i posa una cara trista. Esteban Nocon, també, la sorpresa Stroll i l'espectacle l'Alonso. Sort d'Alonso, perquè si no, diu que ha sigut una cursa suporífera. L'Adriaro, l'estrella Verstappen, estrellat Leclerc, la sorpresa Williams i l'espectacle Alonso. El Xavi, el bemoll 7/Racer, l'estrella Alonso, estrellat Ocon, sorpresa Stroll i l'espectacle als avançaments d'Alonso a Hamilton i Sainz. Toni Pérez, Alonso, diu que és l'estrella, l'estrellat Ferrari, la sorpresa Stroll, l'espectacle Alonso. Vaig a buscar alguna que sigui una mica diferent, però vaja, tothom està aquí, doncs veig el George, Jordi, el Jordi CH17, el Ganso i el Nacho Faus. Nacho Faus, per exemple, perquè es repeteix a tot arreu, Nacho Faus diu l'estrella Fernando Alonso, l'estrellat Esteban Ocon /McLaren, la sorpresa Logan Sargeant i l'espectacle Alonso contra Hamilton. I amb aquests missatges, amigues i amics, recordeu que podeu comentar per vosaltres aquí baix, tant a Spotify com a YouTube, per vosaltres quina ha sigut la sorpresa, quina ha sigut l'estrella, la sorpresa i l'espectacle. Deixeu els vostres comentaris de YouTube i de Spotify. Recordeu donar-li un fort like si us ha agradat aquest podcast, perquè nosaltres ens despedim i ens trobarem d'aquí 15 dies. Serà després del Gran Premi de Jeddah. Però no oblideu que durant tota la setmana, durant tots aquests dies, teniu contingut disponible a TikTok, a Instagram, a Twitter, a Twitch, sempre @LopezNorman44. Jo em despedeixo. Espero que tingueu una boníssima setmana, moltes ganes d'escoltar i de veure els vostres comentaris de què us ha semblat aquest primer Gran Premi, i ens veiem després del Gran Premi de Jeddah. Sobretot, preneu-vos les coses amb calma, ja ho sabeu, amb la parsimònia d'un doblat. Salut, segals! Adeu! Bandera blava, perquè ens prenem les coses tranquil·lament. Escolta'ns després de cada Gran Premi a YouTube i a Spotify.